Més de 600.000 casaments a la diòcesi de Barcelona entre el 1450 i el 1905 han quedat registrats a l'arxiu capitular de la catedral al llarg d'aquests segles. En una societat històricament catòlica, pocs eren els que no contreien matrimoni i d'aquesta manera els documents esdevenen un dels testimonis més importants de l'evolució de la societat barcelonina. Ara la directora del Centre d'Estudis Demogràfics de la Universitat Autònoma, Anna Cabré, ha engegat un projecte per crear una gran base de dades històrica, una de les poques que hi haurà al món. Consultaran directament en pantalla els documents digitalitzats. I si nosaltres produïm un índex informatitzat de tots aquests 600.000 matrimonis, en comptes de tenir-los d'anar buscant tom per tom amb uns índexs que són difícils de manipular, doncs per pantalla el poden trobar amb un res. La digitalització dels documents i la creació de la base de dades portarà entre 3 i 4 anys gràcies al finançament de la Unió Europea, que ha concedit al projecte un Advanced Grant dotat amb més de 2 milions d'euros de finançament. Per fer-ho es compta amb una vintena de persones dedicades a extreure les dades, amb la dificultat afegida que els documents són manuscrits i en molts períodes utilitzen un català antic. El nom, el cognom, la professió, la procedència i fins i tot la taxa que havia de pagar l'Església en funció del seu estatus social són dades que des d'ara serveixen per investigar sobre l'evolució social de la ciutat. En aquest moment ens hem centrat en el període que va de 1581 a 1643, que és un període bastant homogeni del punt de vista dels continguts, que és molt interessant perquè és molt ric, hi ha molta informació, i és un període que és molt interessant perquè és el moment de gran presència dels immigrants francesos. Aquí ens hem trobat poquíssimes vegades Sánchez, Rodríguez, Fernández, que són ara, si mirem a l'IDESCAT, els noms més majoritaris a Catalunya com a cognoms. En aquesta època no els trobem. No són ni Jordis, i sí que una curiositat és trobar el nom de Montserrat per nom d'home, no? Que és veritat que és un nom que pot ser per en dos sexes, però que en aquesta època era molt posat en noms de masculins. La col·laboració amb el Centre de Visió per Computador és una de les novetats principals que inclou el projecte. Les tècniques informàtiques podrien ajudar a fer més ràpida la captació de les dades a través dels documents digitalitzats. Per cert que un cop acabi, l'Anna Cabré obrirà la base de dades perquè tothom que ho vulgui la pugui aprofitar.